A la Fresneda, les fotografies tornen a parlar. Ignacio Celma Piquer va presentar la Fresneda 1875-2023, 148 anys d'història, una nova edició de la seva exposició anual. Se tracta d'una recopilació d'imatges antigues que permet recordar la vida als pobles de la mà de diferents generacions. Cada fotografia és una escena quotidiana, una festa popular o un instant de la vida rural que ajuda a conservar la memòria local. Pues trobareu de tot, trobareu de la sega, de l'Ajuntament i, clar, festes se fan moltes fotos. Les quadrilles i tot, que a dalt n'hi ha moltes de quadrilles i són a festes, se fan a festes. I, bueno, comunions i de tot. Celma ha dedicat anys a ordenar i preservar milers d'imatges, moltes de les quals també dels pobles veïns de la comarca del Matarranya, i és que la seva passió per la fotografia va començar ben pronte. M'agradava molt la fotografia i vaig fer la mili a l'Àfrica. I allí anaven les càmeres i me vaig comprar una càmera. Ja allí a l'Àfrica, a la mili, feia fotos als amics i quan vaig vindre aquí, ja a Espanya, jo feia fotos pel poble i un fotògraf d'Andorra me va dir: què t'agrada la fotografia? Dic, doncs molt. Diu, doncs si em vols dependre te n'ensenyaré jo. I un fotògraf d'Andorra me va ensenyar a revelar i a fer les fotos. Des d'aleshores, Ignacio Celma va recórrer pobles, festes i celebracions capturant instants únics. Ara, dècades després, continua compartint este treball perquè els veïns puguen mirar enrere, reconèixer en les imatges o descobrir-hi amics i familiars. Una exposició que és la història en blanc i negre de tot un territori. La mostra es va inaugurar coincidint amb la Fira d'Antigüedats i es podrà visitar fins al 8 de setembre a la sala d'exposicions de l'Ajuntament de la Fresneda.